Bueno, una cosa, María José. Tu que treballes en un hospital, has sentit parlar d'una ONG que es dedica a fer somriure als malalts? Sí, sí que els conec. Em pareix que és un grup d'actors que acompanyen al malalt i fan que la seva estança en l'hospital siga més... la puga portar un poc millor. Bueno, pues ja veig que està entera també. Bueno, són els xics de Improassistència. Vegem-ho. Hola. Buenos días. Será Vicente, ¿no? Yo Vicente. Buenos días, Pascual. Encantado. Por acá tenemos a Castillo, ¿no? Un somriure per a lluitar contra la malaltia. És el que pretenen Carles Castillo i Pascual Camargo, un actor i un infermer que han unit les seues professions. L'objectiu, fer més lleugera als pacients l'estada als hospitals. Hemos encontrado algo que queremos observar. La idea de Improassistència va néixer fa uns 4 anys més o menys, perquè a Cuba, que jo és un país que vas moltíssim, van començar a treballar junt a Pascual Camargo, infermer, el que és la tècnica de la improvisació, el mim i tot això. I van pensar que tant el teatre com la medicina té moltes coses en conjunt per a millorar la qualitat de vida i l'estat d'ànim del pacient. Buenos días, ¿cómo va eso? Per a fer-ho treballen amb una tècnica que no falla mai. En algo tan senzill que la vida quotidiana no fem, que és escoltar. És a dir, nosaltres entrem a l'habitació, ens presentem, hola, bon dia, soc Carles, Pasqual, que siga, i a partir d'ahí esperem a veure què és el que passa, com te miren, què te diuen, i el que fem és improvisar a partir de l'estat d'ànim que nosaltres, prèviament, el metge ens ha dit com està. Per a ells la millor recompensa és veure que l'ànim i la força que transmeten arriben als pacients. Senten com els que hem vist ara, anàvem a fer una prova d'un bypass i tal, estava molt nerviós i després de la nostra visita s'han anat per el pasillo dient me han puesto una bata de senyora, esto es una situació embarazosa, vull dir, l'ha canviat l'estat d'ànim. Crec que és el més fonamental i el més bonic que és del nostre treball. Un treball que no volen que es perda i que els dona moltes satisfaccions.